Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dilluns, tancant el mes de febrer, dilluns 28 de febrer, a punt també de tancar les festes de Carnaval, després d'aquest cap de setmana intens d'activitats a la ciutat de Tarragona. Avui volem compartir el Bon Dia Tarragona amb Francesc Sarijol, que és el president de l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa de Tarragona, per copsar precisament com es presenta la Setmana Santa d'enguany després de dues edicions anul·lades per la pandèmia. Francesc Sarijol, molt bon dia. Hola, bon dia, Ricard. Com es presenta aquesta Setmana Santa? Quan comencen els assajos de les confraries? Bé, els assajos dels timbals com a tal ja han començat fa algunes setmanes, i els dels portants com a tal, que és el gruix, no?, el que més preocupava, comencen dissabte que ve, el dia 5, començaran les primeres entitats a assajar. Totes les entitats, pràcticament, aquest proper cap de setmana? Sí, sí, en principi sí, totes les que porten portants espatlles, aquest cap de setmana, si no és dissabte, és diumenge, arrencaran a assajar amb totes les mesures que des de la xarxa Sense Tecla ens han comunicat i que l'Ajuntament ha validat, i Salut també, amb la qual cosa s'haurà de començar poquet a poquet, amb paciència, i veure que l'evolució sigui positiva per a una Setmana Santa el més normal possible. Quines són aquestes mesures? Recordem que són, bueno, d'alguna manera, no?, les heu acordat amb, a partir dels criteris també que de la xarxa Santa Tecla. Sí, vale, més que acordat, realment ens es van recomanar, indicar, diguem-li com vulguem, no? És bàsicament anar amb mascareta FP2, cada 10 minuts, un quart d'hora s'ha de sortir del pas per poder respirar sense mascareta, perquè estan fent un esforç intens com a tal, certificat Covid, òbviament, en vigència, i un certificat d'autoresponsabilitat de cada portant conforme farà les coses correctament, etc. Sí, sí. Bueno, és com avui el mobile, que comentàvem fora d'antena, no? Començar que el mobile també, les mesures d'entrada al mobile, que són pavellons grans i tot és el mateix, aquí igual, perquè els portants realment no complim res, no? Ni distància, ni ventilació, ni res, per tant, s'ha de tenir mesures. I amb aquestes mesures, quins efectes creieu des de l'agrupació que pot tenir en la participació dels portants de les diferents confraries i entitats? Pot ser que algú tingui un punt de por. Jo penso que les mesures no seran un problema, perquè la gent està acostumada, depèn del lloc que va fer. Òbviament hi ha gent que diu, oh, no caldria, però el Carnaval tot anava a l'ample, bueno, estàvem a l'aire lliure, no? Hi havia distància si es volia, cadascú és més responsable del que fa, no? I un punt, pot ser que algú tingui un punt de por, i com tot, com ha passat als castells, creiem que hi haurà un punt de baixada de gent, però bé, tampoc ens preocupa molt, eh? Els grups de WhatsApp més o menys estan bastant vius, per tant, és un bon indicador de que sembla que la cosa anirà tirant endavant. És a dir, que veu les entitats prou, amb prou vida, no?, entre cometes, amb prou vida interna per poder assumir els assajos i poder portar els passos durant la Setmana Santa. Sí, jo penso que sí. Tenim assajos de portants i timbalers, no hi ha problema. Jo penso potser més la gent que va a files amb ciris, costarà més potser motivar-la, però s'ha de fer una crida també a participar, perquè va molt bé també per poder organitzar bé tots els actes que es fan de carrer a nivell de moure la gent, fer l'acordió típic perquè els passos no quedin trabats. Per tant, això serà més important, serà fer un treball més intern de tornar a motivar la gent. A nivell de portants, algunes baixes tindrem, segur, però bueno, tenim temps encara per treballar i no cal córrer tampoc ni tenir una pressa excessiva. Sí, ara li anava a preguntar precisament, perquè clar, aquest any comencen els assajos més tard a causa de la pandèmia. Hi ha temps suficient per portar els passos, perquè començaran el cap de setmana del 5-6 de març. Recordem que Divendres Sant enguany és el 15 d'abril, tindrem un mes justet, i abans hi ha altres viacursis i processons, clar, de cada entitat. Exacte, a veure, el dia més llarg que porten més el pas és el processó com a tal de Divendres Sant. Si comencem el dia 5, tenim mínim 4 assajos, més un acte o dos de cada entitat, el qual són 6 dies que se surt. Si es fan assajos consistents i ben fets, en principi s'ha de poder sortir. Que patiran un pèl més segurament aquest any? Segurament. També són 2 anys més grans. Fa 2 anys que no es practica, amb la qual cosa es notarà. Però bueno, la qüestió és com els equips de futbol, no? Quan fan la pretemporada i veure com van, doncs aneu ajustant. Aquí serà una mica segurament el mateix. Amb aquests condicions d'haver de sortir, entrar del pas, mascareta, a veure com rep també. Bueno, és una aventura. Dissabte, diumenge que ve, ho sabrem, i també és anar ajustant i ser realistes a la realitat. Si es pot, es pot, i si no, no. Primer és la salut. No, clar, és que li anava a preguntar. Clar, s'ha d'anar ajustant, s'ha de sortir cada quart d'hora de sota el pas. Això pot tenir alguna implicació directa en la realització dels viacrucis, processons, i especialment de la processó més llarga, que és la més important, que és la del Divendres Sant? Bé, no ho sabem. Confiem i creiem, i també ens han dit des de Salut, que si tot va bé i tot, les mesures seran diferents pels actes. Ara vam parlar només de mesures d'assajos, que és important, no? Els assajos seran aquestes mesures com a tal. I llavors cada 15 dies, 3 setmanes, tornarem a reunir o parlar per anar adequant les mesures a realitat pandèmica. En aquell moment estàvem en fase de mitigació número 2, en aquest cas,
que és, hi ha un alt contagi, està baixant molt. Per tant, tenim carnaval també, hem tingut carnaval, no? Que estem dintre del carnaval. Una altra cosa també ens van recomanar, esperem que passin 10 dies, 15 al carnaval, a veure el nivell, quan passat les decenals, que pugen molt, no?, la incidència. Per tant, s'ha de veure també aquí a Tarragona com evoluciona la pandèmia. Mm-hmm. Creu, a dia d'avui, ja sé que és difícil, però creu que podrem viure una Setmana Santa com la del 2019? Jo hi confio que serà molt semblant al 2019. Hi confio si tot va bé. Ara és imprevisible. Ho sabem, no? L'Omicron es va agafar i ens va tombar tots els plans que teníem per Nadal, i també havia de ser un Nadal més normal. Vull pensar que sí. Anem cap al bon temps, que també ajuda, la gent està més a l'aire lliure. Esperem que sí, confiem que sí, portem 2 anys així. Vam ser els primers que vam suspendre, va ser just el 20 de març, no?, que es va suspendre, si no me'n recordo malament. Uh-huh. Amb la qual cosa esperem poder fer una Setmana Santa al cap de 2 anys clavats. No? Sí, és que li anava a preguntar, perquè clar, recordem que Francesc Serijol és el president de l'agrupació d'associacions de Setmana Santa des del 2016, pràcticament 6 anys, però 2 dels quals no els ha pogut viure ni ell ni ningú en plena normalitat. Per tant, després d'aquests 2 anys de pandèmia, sense fer res, pràcticament, o només activitats virtuals, com l'any passat, com veu les entitats, no?, la vida més enllà d'assajar o no assajar de cara als passos, de cara a les sortides de les properes setmanes? Bé, aquests 2 anys no s'ha sortit com a tal al carrer, però realment no s'ha parat també a nivell d'entitats Setmana Santa com a agrupació. En aquest cas hem aprofitat per fer dos temes que teníem bastant pendents, com que era actualitzar els estatuts, que és feina, posar d'acord 13 entitats, no és fàcil, i 2, el tema de museïtzació, que n'hem de parlar, no?, amb l'Andreu Muñoz, que serà una part important també per mostrar a Tarragona no només els que els agrada la Setmana Santa, els friquis, en Franquet mateix, que vam parlar l'altre dia amb el gerent de turisme, li va agradar molt l'idea, això. Per tant, aquests mesos s'ha anat treballant molt intensament amb aquests temes, no?, fora del carrer. Segurament, el fet de no haver sortit al carrer faltarà un punt de motivació, potser del gust, el que dèiem abans. Però hi pot haver il·lusió i agafar-ho amb ganes, de clar. Vull dir, parar no s'ha parat, per tant, internament s'han fet activitats, s'han fet moltes activitats també solidàries, també entre les entitats, que molts cops no es diuen, però hi ha hagut entitats que han fet moltes activitats solidàries i d'ajudar els més afectats amb aquesta pandèmia, per tant, està no viu. No li preocupa, veig. No ens hem de preocupar, hem de ser positius, si no, no podem ser fatalistes. Però en qualsevol cas, les entitats avui són ben diferents de les del 2016, quan vostè va assumir la presidència. Recordem que, a més, Francesc Serijol, evidentment, com a president de l'agrupació, és membre d'una de les entitats, en aquest cas el Gremi de Marejans. El panorama ha canviat radicalment del 2016 al 2022? Hi ha hagut un punt de, penso, de, que dèiem, un punt de baixada d'activitat a nivell global, a nivell macro, com si diguéssim, però internament sí que s'ha fet vida i els grups, un indicador bo, com dèiem abans, no? Els grups de WhatsApp no han parat, per qualsevol cosa, si no paren, vol dir que hi ha vida. I realment sí que ha canviat, òbviament, abans ho tindrem, farem les coses molt més amb compte, segurament, com la vida normal que ens ha canviat, no? Tenim un altre paradigma que no ens havíem pensat mai, abans tothom se feia amb 2 petons als saludants, avui en dia és difícil trobar que algú ho faci amb mascareta inclosa, per tant, tant com això, doncs, la higiene, els passos, el que es feia, vull dir, l'esmorzar, això seguirà fent, potser anirem més en compte, no ho sabem, no? I la vida serà, esperem, normal d'aquí un temps. Ara encara tenim aquestes mesures i aquesta reticència, no? Està clar. Hi ha moltes coses encara per confirmar, per dir-ho d'alguna manera, però a dia d'avui tenim calendari més o menys d'activitats, les presentacions, els llibres, els opuscles de les confraries, els diferents viacrucis i processons, m'imagino que això sí que ho tenim, o ho tenen lligat. Sí, sí, en principi el calendari és bastant provisional, ni perquè el de cosins encara s'han de moure, algú coincideix, això. La idea és els actes, tothom els està programant ja normalitat com a tal. Aquí, a diferència aquí, que l'estreaming ha vingut per quedar-nos, no? Com a nivell d'agrupació, tant el pregó com la presentació de l'opuscle, en aquest cas, el llibre, que és més un llibre, d'acord, es farà amb streaming també i quedarà penjat a la xarxa, perquè vam veure l'any passat que hi ha activitats que van tenir més de 400 visites al moment que es presentaven, per tant, déu-n'hi-do. Amb la cosa important, mantenir-ho. Són coses que han vingut per quedar-se, segurament, no? I l'idea és una miqueta que els actes estan més o menys, és provisional el calendari, però rondarem com sempre els 100-120 actes fàcilment, sí, sí, entre presentacions, llibres, alguna exposició, etc. I tot pràcticament, o com a mínim aquestes presentacions en streaming també, per tant, amb el doble format? A les de l'agrupació sí, les de les entitats, cada entitat pot triar per això un cost, i de cost realment, doncs, òbviament no anem sobrats de diners, i això té un cost, tot i que ens ho fan un membre d'una entitat de Setmana Santa que s'ha preu de cost, podríem dir quasi,
però bueno, realment, si ja té un cos, s'ha de controlar. Però si l'idea és, com a agrupació, fomentar-ho també perquè quedi la xarxa penjat, perquè estem en un món virtual avui en dia, no ens enganyarem també. Coses que organitza, doncs, directament l'agrupació. Per exemple, el llibre, no? El llibre de la Setmana Santa del 2022. On i quan es farà? Es farà al claustre de la catedral. Sí, hem seguit buscant aquests formats de fugir dels espais típics i tradicionals, etc. Es farà al claustre de la catedral per dos motius. Un, pel tema espai, dos, perquè és un espai molt bonic, i pel tema ventilació. Podem tenir ventilació, es farà al migdia, més del vespre, i també serà un aforament reduït, com l'any passat. No posarem, no hi haurà entrades, sinó que farem un aforament reduït, que hem de mirar exactament, depèn de la situació que estiguem, que és el dia 12, queda dues setmanes, depèn de la situació que estiguem i quan vinguem del Carnaval podrem ficar més gent o menys gent. Un dissabte, 12 de març, al migdia. Exacte. I al claustre de la catedral perquè sigui exterior, per dir-ho d'alguna manera. Exterior i un lloc diferent, que és el que s'ha buscat des de l'any passat, que un operat de la pandèmia va ser això, no? Buscar nous espais per poder fer actes a la ciutat de Tarragona, que tant fer l'Ajuntament, com altres entitats, com nosaltres. Vull dir, això és una cosa positiva. Un altre acte important, simbòlic, de la Setmana Santa que organitza l'agrupació és el del pregó. Qui farà enguany el pregó i on ho faran? També serà un lloc així una mica diferent o emblemàtic? Sí, serà a l'amfiteatre, en principi, a l'arena d'amfiteatre, segurament, i el presentarà l'Imma Teixell, que és la presidenta de l'Associació de Sant Fructuós, arqueòloga, tots coneguda aquí a Tarragona, que ara està a la Generalitat, i a part membre d'entitats diverses de caire cultural i social de Tarragona, que és el que hem intentat buscar aquests últims 6 anys, no? Buscar persones a Tarragona, que tenim gent molt bona a Tarragona, que pot fer unes presentacions no dignes, més que dignes, i amb una part de sentiment i emoció que altres persones de fora potser no posarien, que són primers espais, són respectables, no? Però val la pena potenciar i donar veu i protagonisme a la gent de Tarragona, que molts anys han treballat a l'ombra moltes vegades. I a l'amfiteatre, a l'arena. A l'amfiteatre, en principi, sí, sí. Es va fer el Passeig Sant Fructuós, un punt de vinculació, no?, amb el que és la Setmana Santa, etcètera, etcètera. Una vinculació directa amb la Imma Teixell com a arqueòloga, i que és un espai emblemàtic, també es farà un migdia, el diumenge abans del diumenge de Rams. És un espai emblemàtic, que si plou podem anar ràpidament a l'Ajuntament o a Sant Agustí, per tant, és una opció fàcil. Això s'organitza conjuntament amb l'Ajuntament. I la idea és aquesta, donar vida a aquests llocs i, bueno, val la pena aprofitar-los, els tenim, doncs aprofitem-los. En els dos casos estava pensant, mentre parlava Francesc Sergio, tant l'amfiteatre com el claustre de la catedral són espais nous per primera vegada, no?, que s'estrenen per primera vegada per activitats d'aquest tipus de la Setmana Santa, si no m'equivoco. Exacte, sí, sí, són la primera... Bueno, l'amfiteatre es va fer una trobada de timbals l'any 2018, si no m'equivoco, una trobada de timbals també és excepcional, també va ser, i, bueno, també és un espai que té potencial i se li ha de donar vida. És més difícil que altres espais, però bueno, s'ha de buscar la manera i fer l'esforç de donar-los vida. I també projectem la ciutat, no ens enganyarem que també els pregons de la ciutat de Tarragona són vistos a la xarxa, això és obvi. Vull dir, tot Espanya, en aquest cas, podem dir que la Setmana Santa, no?, és un espai que el van a veure i és una manera també de fer difusió de la ciutat, que és el que tots treballem, no? Treballem per la ciutat i perquè això tingui un llegat i segueixi els anys. El format del pregó, o l'acte del pregó, millor dit, també es podrà tindrà una capacitat limitada, no?, de persones, m'imagino? Bueno, és el dia, si no m'equivoco, el dia 3, si no m'equivoco, ara dic de memòria. 3 d'abril. 3 d'abril, diumenge. Que ara sí, falta. Ara falta. Bueno, pot ser, quan limitada serà per l'espai, òbviament, i per l'aforament, no? Això depèn, això l'Ajuntament ens ho dirà directament, també. Anem a casa d'altres, no sempre, anem al claustre de l'Arcabisbat, a l'Amfiteatre, que és cas l'Ajuntament, però per sort hi ha bona convivència amb tothom, i sí, clar, serà limitat segurament per l'espai que hi ha, però bueno... Però es podrà seguir per streaming, també. Es podrà seguir, sí, sí. Però més limitat o menys, depenent de les mesures. Com tot això, sempre estem amb la mateixa variable, no? Però bueno, hem de fer cas i fer les coses bé. Les hem fet bé, ha funcionat, per tant, hem de seguir fent-les bé. El pregó i la presentació del llibre de l'agrupació, en fi, ja són dos actes habituals en el calendari, tot i que enguany, com diu el Francesc Arijol, presenten novetats destacades pel que fa al format i a les ubicacions. El que sí que és una novetat, i abans ja ho has esmentat de passada, és la inauguració, no sé si dir-ne, del Museu de la Setmana Santa, o com li diuen a l'agrupació, aquest espai museïtzat que hi haurà a l'església de Sant Agustí. Exacte, és la museïtzació de la Setmana Santa, que li hem posat el nom d'espai de Setmana Santa, perquè no és només un espai, no? És el que hem comentat en altres moments, no? El quilòmetre zero és el Museu Bíblic, hi ha una sala especial de Setmana Santa amb la qual es fa una visió ràpida, i llavors se pot baixar o Sant Agustí, que era una mostra de totes les entitats, més els 10 passos que hi ha, o fer una ruta per les 5 esglésies on hi ha passos de Setmana Santa. Per tant, el nom que se li ha trobat és Espais de Setmana Santa. Ha tingut molt bona entrada, com comentava abans, no?, amb el Patronat de Turisme, vam fer una reunió amb el senyor Franquet, li va agradar, l'Ajuntament també aposta, i a nivell de Tarragona creiem que és important, no només pels tarragonins, que ho és, perquè ens agradarà veure-ho,
sinó per la projecció, perquè va molt lligat també amb la conurbació urbana, no? El creixement de la ciutat conjuntament amb el creixement de les esglésies, les cofradies, entitats, gremis, per tant, això té una relació directa amb la història de Tarragona, no té més. Mm-hmm. Quan s'inaugurarà? O quan s'estrenarà? O quan s'obrirà al públic, dit d'una altra manera? El dia 23 es farà la inauguració oficial, com a tal, i a partir de Setmana Santa, primer serà gratuït l'entrada, com queda la primera setmana, i després es podrà reservar tot al Museu Bíblic. El Museu Bíblic serà l'ens que gestionarà aquesta oferta com a tal, perquè són unes persones que no enteses en el món de la museïtzació i estan vinculades, no?, a tot el tema de la difusió del patrimoni religiós, podríem dir, no? Per tant, i dissociar amb la qual cosa, vam creure oportú que fossin ells, i no nosaltres, que per molt bona voluntat que fiquem, n'hi hauria aquest punt de professionalitat. Per tant, intentar fer les coses amb certa professionalitat, o la millor possible que tinguem, i també amb gent de Tarragona. Quins passos o quines confraries estaran a l'Espai Sant Agustí? Això no s'hi estaran totes. Hi haurà un espai per totes les cofradies, a part dels 10 passos que hi ha de les 7 entitats que hi ha fixa a Sant Agustí com a tal, no? Però totes les entitats de Tarragona tindran un espai, que és una de les capelles superiors, que compartiran dues entitats, i hi haurà allí una petita mostra de cada entitat amb un plafó amb l'història, la vestimenta, una vitrina amb objectes propis de l'entitat, i una sala amb un audiovisual que es anirà projectant, curtet, que la gent podrà seure i veure'l, sobre la Setmana Santa de Tarragona. Llavors, és que el visual pot anar canviant depenent de l'època, no? Això és així. Però els passos, quants passos n'hi haurà? 10. 10. I la resta estaran repartits per les esglésies dels pagesos, no? Sant Miquel del Pla i Plaça del Rei. I Sant Nicolau de Bari. I Sant Nicolau de Bari a la part baixa. Exacte. Sí, cada gust serà casa seva, òbviament. No tindria sentit tampoc treure els passos del seu lloc, sinó que el seu es pugui fer aquesta musicació atomitzada, no? Que l'Andreu Muñoz li va buscar molt ben buscat, perquè estan... és el seu lloc, vull dir, per tant, s'han de veure les coses des d'on pertanyen, no? Seria descontextualitzar-ho, si no. Aquesta solució, per dir-ho d'alguna manera, soluciona el sentit de que recordem que fa molts anys es va parlar de fer un nou edifici, o un edifici nou estrictament com a Museu de la Setmana Santa. Aquesta solució en què combinem les diferents esglésies amb la de Sant Agustí, on hi haurà altres passos, com deia vostè, és una solució que agrada, que li sembla bé? Sí, a mi m'agrada molt, penso que és sostenible, és el primer que hem de buscar, no? Aquesta sostenibilitat, i està emmarcat en el seu marc com a tal. Quin sentit tindria fer una nau faraònica, freda segurament seria freda, en canvi ara, per exemple, l'església de Sant Agustí és preciosa, l'església de Sant Llorenç, que té tot el patrimoni de Jujol, és un encant, la sang amb tots els improperis, vull dir, totes les esglésies tenen el seu encant propi i estan contextualitzades. Potser té més sentit aquesta part, i ha costat més lligar-ho tot, perquè és més difícil, òbviament, que agafar una nau, ficar-ho tot allà dintre i pagar, i ja està, perquè eren molts diners, vull dir, estan parlant de milions d'euros, que no els tenim i no s'han de llançar tampoc, parlant en plata, no? Però és llançar els diners quan ja ho tenim. Si tenim uns espais meravellosos, infrautilitzats, per tant, utilitzem-los. Aquí potser una de les problemàtiques que pot haver-hi és que la necessitat de disposar de personal, encara que sigui voluntari, evidentment, de les diferents confraries per obrir les diferents esglésies, no? Exacte. Ara que no estarà obert gratuïtament aquesta setmana, ho fem amb vigilants, bé, fem una petita inversió en vigilants, i després tot serà en visita prèvia, de moment. De moment aniràs al Museu Bíblic, tindràs un grup de 15 persones, doncs hi pots anar, hi haurà uns dies marcats que tu et pots apuntar si ets dos, tres i cap problema, si ets un grup, doncs vens amb la teva colla d'amics, doncs cap problema, vas al Museu Bíblic, reserves, com el que reserva una guia turística, amb qualsevol guia turística, dius, venim un grup de Reus, i dic Reus perquè és la capital, no?, del costat que tenim, i un grup de 10 de Reus, doncs bueno, en el cas del Museu Bíblic, reservaràs tal dia, tal hora, i faràs la ruta, o veuràs Sant Agustí, veuràs el Museu Bíblic, i se completarà amb una visita amb algun monument, que els guies turístics de Tarragona, l'associació, que també hem parlat amb ells, una mica és aquesta idea, no volen vendre aquest pack bastant, perquè això és un matí on tu confines tot, no?, el patrimoni i el tema de Setmana Santa. L'obertura d'aquest espai a l'església de Sant Agustí d'alguna manera representa, ara sí, posar, projectar exteriorment la Setmana Santa en el seu conjunt, també al conjunt del país? Sí, òbviament. El fet de poder tenir una mostra permanent, que més o menys hi era ara, però no estava estandarditzada com a tal ni ben reglada. Ara és una mostra reglada completament i que, òbviament, anirà evolucionant i adaptant-se a les necessitats i que vegem el públic que ve, no? Aquesta és una idea que hem fet amb gent que hi entén, tant amb guies turístics com amb el Patronat de Turisme, com amb el Museu Bíblic, són gent professional que hi entén, al principi de tenir èxit, però la idea és aquesta, que això tingui una projecció externa i donant difusió. Tots els carrers s'han fet en català, castellà i anglès, tota la senyalització i cartelleria. Per tant, l'idea és aquesta, una projecció externa i que vagi agafant volada, no només la Setmana Santa, és un atractiu més per Tarragona. Un, quan va a una ciutat com nosaltres, marxem a fora, no vas només a veure, que sé, vas a Sevilla, per la Setmana Santa, no vas només a veure els passos, vas a veure els passos, la Giralda, Torre de l'Oro, fas un tomb, vull dir, per tant,
Tarragona és el mateix, vull dir, és una oferta conjunta que millora l'oferta. Hem parlat ja d'alguns dels punts centrals del calendari d'aquesta Setmana Santa que tenim per davant a Tarragona. Més enllà de tot el que hem parlat i de les presentacions dels diferents llibres i opuscles, hi haurà alguna novetat, alguna activitat extraordinària, per dir-ho d'alguna manera, dins el calendari? A part d'alguna presentació opuscle diferent, que es anirà veient, això, amb els nazarens que el fan al Mercat Central, no? alguna opció més que estem treballant també amb comerç de l'Ajuntament per fer-ho, no hi haurà cap cosa en novetat espectacular. Per què? Perquè hem de fer les coses... Tornem a arrencar, per tant, hem de ser amb els peus a terra, fer les coses ben fetes, és el que diuen, no? Menjar poc i pair bé, per tant, fer-ho bé, ser valents, no hem de tirar enrere, ser valents, fer les coses, però amb calma, a veure com respon tot, com va, totes aquestes mesures, com funcionen, perquè movem molta gent, hem de ser conscients que tenim més de 700 portants, només de portants, entre rodes i espatlles, i si sortim tots són 3.000 persones, clar, no estem parlant d'un grupet, és prou, i per tant, s'ha d'anar molt a compte i fer les coses bé. A cada presentació d'opuscle, si omplim els espais, fàcilment hi ha 200 persones. Si això ho repetim per 15 dies, doncs clar, s'han de fer bé les coses, no? Té més exposicions, etcètera, això s'ha de fer la manera més bé que es pugui fer. Prudència, que d'alguna manera és el missatge que tots, entre tots, ens estem autoregulant en els darrers temps. Per anar acabant la conversa i culminant en el calendari, un altre cop tornant al divendres 15 d'abril, que enguany és el Divendres Sant. La Congregació de la Sang ja ha confirmat, ja ha anunciat de que organitzarà la processó del Sant Enterrament. Vist des de fora, perquè recordem que això l'organitza la Sang, vostè creu que pot ser igual, tenint en compte tot això que hem comentat al llarg de l'entrevista dels assajos, de les mesures, podrà ser igual? Aquí s'organitza la Sang com a tal, òbviament tothom hi participa i per sort hi ha una bona comunicació, etc. Per tant, s'ha de seguir fomentant amb el Rafa Pintado i tot això, molt bona comunicació. Ells confien en poder fer la Setmana Santa el més normal possible, el professor també, nosaltres també, com a totes les entitats com a tal. Quin problema podem tenir aquí? Bàsicament que algun pas no pugui sortir per algun motiu, o d'assajos, o un brot Covid, per si et feien 4 o 5 persones, com un pis de castells, no? Com feia un pis sencer, feina rai, doncs igual, si feien 400 persones en llocs de sota el pas no és tan fàcil trobar un relleu, perquè l'alçada, la coordinació no és tan fàcil. Per tant, podem tenir aquest hàndicap. Aquest hàndicap i l'altre hàndicap és la participació de la gent en Siri, que és molt necessària, i un altaveu fa una crida a tothom que participi i torni a ajudar les seves entitats, perquè realment fan falta les persones per poder gestionar bé tots els passos. Els passos, per la part alta, sobretot és molt complicat, que han de parar, girar, tombar, si no tens gent, la cosa es complica molt, perquè la gent t'ajuda, no?, a fer aquest acordeó, moure la gent, etc. Aquí són aquests dos hàndies que podem trobar. O que ens falti algun pas, o que tinguem poca gent, però, bueno, tots hi hem de col·laborar, tots hem de sumar, hem de fer una campanya de que la gent torni a posar-se la vesta, la tregui la pols i se la posi, i sortir amb ganes. El cap i a fer una celebració típica de Tarragona i s'ha de sortir i seguir endavant la tradició. I tenint en compte aquestes circumstàncies i tenint en compte que la processó del Sant Enterrament és el punt culminant, però també és l'acte més llarg, amb un recorregut també especialment llarg per la part alta i fins a la Rambla Nova, creu que s'ha de mantenir el recorregut? Això és una cosa que depèn de la Sang, no depèn de mi. Aquí la part bona que tenim és que, com que hi ha molts viacrucis abans, per aquest any que parlàvem, no? Com que hi ha molts viacrucis abans, és un assaig perfecte. Són assajos perfectes els actes i es pot anar adequant molt millor com pot anar la processó. Això són, com a tal, com la Sang, i entre tots parlar, no? No ho veiem viable, ho veiem viable. Si hem de fer les mesures actuals com els assajos, però la cosa es compliqués, de parar cada 15 minuts no es pot fer igualment com es feia, es va de buscar algun recurs, però això es parlaria. És com ens van dir a la Salut, vull dir, és trist, em sembla que no puguem donar informació, però és que no es pot dir, ens ho van dir, ara fem assajos. Després farem alguns actes, segurament del primer acte, que és en aquest cas el Via Cruz del Gremi de Marejans, segurament no tindrà res a veure les mesures amb la processó, si tot va bé, perquè hi ha 3 setmanes entremig amb qual cosa... Això es modifica i també depenent de l'evolució dels actes. És a dir, que les processons, els viacrucis previs, seran com una mena d'assaig continu, no? Per veure com podem encarar la del Divendres Sant. Exacte, sí, sí. I els assajos també ho veurem. Si dissabte sortir i veiem que això no és viable, s'haurà de plantejar alguna altra opció, que ho ha de ser, no té més. A Tarragona som tossuts i tirem endavant el que sigui, no? Som de Terrassa, doncs això ho hem d'aconseguir també. Però, bueno, s'ha amb prudència, amb seny, amb seny i rauxa, no? I amb seny, però amb ser valentia i tirar endavant, sí, sí. Anem acabant. Francesc Serijol, com dèiem, és president de l'agrupació des del 2016. Vostè, d'alguna manera, ha representat durant tot aquest temps el relleu de la gent jove, al capdavant de les entitats de la Setmana Santa, amb ganes d'introduir canvis, novetats en els formats.
satisfet després de 6 anys, malgrat la pandèmia i tot el que ha suposat, des d'aquest punt de vista? Sí, a veure, satisfet, sí, hem fet coses diferents, hem involucrat molta gent jove, moltes entitats comencen a sentir presències de gent jove, també, gent a la Junta, gent jove, i no només gent jove, també el fet que hi hagi molta dona també que torna, que es fica en llocs de gestió amb entitats, també és important. Fins a la dona va entrar a la Setmana Santa, que va costar molt, es va involucrar als actes, i ara, amb tota normalitat, hi ha moltes entitats que hi ha... Per la meva, en aquest cas, vull dir així, però altres també, hi ha una paritat 50-50 d'home-dona, que és el que ha de ser, no té més, no? Vull dir, això és així. I gent jove també. Hi ha altres formats, el format de streaming, i el que costa potser és arrencar la gent jove agafi més responsabilitats, això sempre costa. Però avui en dia és un problema que tenim social, no? Que la gent jove, és gent jove que molt ràpid tira endavant, i altra gent que no vol agafar aquesta responsabilitat, però que s'està agafant, i no podem córrer tampoc, no? La història són molts anys, no podem canviar tot en 5 anys. Pues s'ha fet molta feina, s'ha fet el de musicització, que és molt important, un estatut d'actualitat del segle XXI, que és important, i rejuvenir, i un altre caire, i un altre discurs, sí que s'ha intentat, bueno, fer. És el que ens porta. Els nostres pares van recuperar, no?, Santa Tecla i Setmana Santa, que estava mort l'any 70, ara ens toca a nosaltres, doncs, donar-li aquest punt d'impuls, i com els nostres fills ho canviaran, i n'hi haurà més. No hi ha marxa enrere, des d'aquest punt de vista, creu vostè, pel que fa al tema de la gent jove o el tema de la presència de les dones a les entitats? Jo penso que no hi ha marxa enrere i no hi ha d'haver marxa enrere. No podem permetre que hi hagi marxa enrere. Vull dir, tothom té el seu moment i és bo i l'experiència és un grau, però és important que hi hagi gent jove, dones, i que la gent ens sapiguem apartar el moment que toca. No té més. Tenim un moment. Aquí som un gra d'arena a la història d'entitats de 700 anys, com Pagesos i Marejans, no? O 500 quasi la Sang, o la Tarragona com a tal, no? Què som les persones? Som una engruna que passem i ho deixem estar. Que l'important és que quedi l'entitat i, per tant, no hem de frenar l'evolució adequada a la societat actual. Doncs així acabem aquesta conversa avui amb Francesc Arítjol, que ens ha servit encara en ple carnaval. Demà enterrarem el rei Carnestoltes, però ja hem començat a fer una ullada prou interessant i prou detallada aquest calendari de la Setmana Santa, encara amb qüestions provisionals, i anunciant que l'inici dels assajos dels portants de les entitats començarà el proper cap de setmana. Francesc Arítjol, moltes gràcies, molta sort, que vagi molt bé, i que les mesures i que la pandèmia ens permeti celebrar la Setmana Santa com abans del 2019. Moltes gràcies, Arcadi. Sí, esperem que sí, esperem tirar endavant i poder, quan acabi Setmana Santa, tornar-nos a trobar, si fa falta, i tot ha anat bé, perfecte, i l'any que ve, més novetats. Però de moment, hem de tirar endavant així. Molt bé, doncs gràcies, Francesc Arítjol. Avui, el president de l'Agrupació d'Associacions de Setmana Santa de Tarragona ha estat el convidat al Bon Dia Tarragona.